partidària i si puc donar-ho en vida, també ho puc donar en vida, perquè ara veuries com ho disfruten. I de l'altra forma tu t'has mort i no veus el que disfruten. Al contrari, perdó, se peleen per agarrar una cosa. Saps que tinc carinyo de ma mare? Los pendientes que me ven tocar. Me deixà una premsa per fer codonyat, antiga. Passaves el codony dins de la premsa, que encara la tinc, guarda un record en ella i no escolta, la trate com a cuerpo de rei. L'abuela m'ha deixat a mi molts recuerdos que les meves veïnes me fan. Sempre estàs dient, ma abuela feia això. Les receptes d'una sopa, d'un dinar. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia! Gràcies a tots per vindre. Com a notari gastronòmic de Gormandia, vinc al ser acta del testament de la senyora Amparo, de Rafael Bunyol. Amparo, que descansa en pau. Amparo, Amparo! Collons, que s'havien dormiscat la tia. Bé, continuem. Hi compareixen, d'una banda, la família, els amics i els membres de la banda de música. Com a candidats a heretar... ¿El qué? ¿La casa? No seran les xolles. O la cartilla de la Caixa Rural. No, l'herència de la recepta de l'olla junta. Un momentet, que la senyora Amparo encara no té clar a qui li deixarà la recepta. Per això m'ha cridat, perquè l'ajude. Així que la meva primera decisió és... que primer fem una paradeta per a esmorzar. Així que, de moment, s'alça la sessió. Ep, espai. Caram, fuets, banda... Quina manera d'esmorzar tenen a Rafael Bunyol. L'estrofa més repetida de la història de la música. Això és una DSL. Almorzar, dinar, sopar i lo que vinga. Entonces, pues ahora están preparant-nos l'almorzar ahí i ara, pues, quan se mengem tot això, pues, el dinar. Ves, espai, no et talles el coll amb el cable del ADSL. Això ja és bullying, ho dice. Xica, fica'm alguna cosa per a beure. Así en este poble tenim una beguda molt típica que se diu el barrejat. Consisteix en un poquet de mistela i un poquet de casalleta. La festa de Sant Antoni se fa. Gori, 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 visca Sant Antoni. Apa que dius? Un gos i un carro i un gos. Ai, no, que ara era repetir la lletra i ja està. Amparo, els tens a tots bojos. Sí. Ves i veuràs més. Això com és? Perquè a mi m'agrada molt estar a la joventut. Molt, i a home també. I tots mos volen, tots. O sigui, que qualsevol podria heretar. Som molts candidats per la Junta. Això és el caldero que anem a fer així a la Junta. Veus? Ahir per tots. A esta olla, l'arròs és tan bon amic que l'ajunta amb tots. La carn, les verdures... I ahir, pues ara, la senyora Amparo, a veure si mos ensenya la recepta i mos diu a veure com se fa. Estàs segur que l'heretareu els músics? Home, clar, perquè això és una recepta molt bona de saber, per qualsevol dinar així que tinguem més músics que fer, pues dius, pues olla junta, perquè en hivern va molt de puta mare això. Així és, que fan la olla junta són la gent major, perquè la joventut són els que vol que pasta, ensalades, i això no saben guisar ells, i no tenen paciència. I m'ensenya ma mare a guisar, l'olla junta, tot, la mare era molt bona cuinera, i jo a tret la mà d'ella, i ara vull dir que els que venen enrere de la meva família que aprenguen també. La meva mare com a cuinera és la millor, però la millor del poble i del món.
que té raó la xiqueta. A més, és que sempre que, tots els dies, de dilluns a diumenge, quan para la taula en casa, podia fer concurs en el poble que nosaltres guanyem. Amparo, la mare, que està fent l'olla, Amparo canta en el coro. I entonces, clar, a vegades fem concerts de la banda en el coro i tot, que farem un concert del Palau, que mos queda molt bé, molt bé. I clar, tenim molt de relació i tot. M'estic cremant l'esquena. És molt maternal. Sí, també. Mos cuida. Com si farem fills. A base d'olles. A base d'olles. Una olla rere l'altra, mos té caramelets. Mos té hasta la olla. No ho tinc clar encara. No ho tinc clar. Vos he tornat a reunir perquè Amparo diu que encara no ho té clar. Així que he pensat que faça una olla junta i qui millor es porte que l'herete. Sí. Hereta la família, les lleis, les cases, els solars, i com nosaltres no tenim ni cases ni solars, doncs volem heretar la junta. Això és així. La llegítima va a la família. Així que és una raó de pes, de llei i de tot. Que les filles, clar, volen heretar tot. La casa, el piso, la cartilla de Caixa Rural. La cartilla de la Caixa Rural. Me cago en la mar esa cartilla, pues no tendrás aeros ahí. Va, la banda no té coneixement. No té coneixement. Entonces, donar-li la recepta és... Van a pedres. Clar, és que no... Una projecció internacional més... I se bufen, claro. La família, què passa? Per què vas a donar-li a la família? Si li ho dones a un, van a renyir i la família... També, per l'herència, també. Tu li ho dones als amics i ells ja fan marxa. D'ací a Tòquio, en l'olla. Claro. Estic molt orgullós de veure com vos ho heu pres de bé. Així que, joc net i que guanyi el millor. De categoria. Normalment sí que fem trampis, la majoria de gent fem trampis, perquè per viure avui se necessita tindre molta pilleria. O eres un espavilar o te la peguen en els 5 sentits. I a vegades que els familiars poden ser fills i no acostar-se a res. I a lo millor qualsevol persona que no té res que veure en ella, que no hi ha sang entremig, pues fa el que tenen que fer els demés. Pues aquesta persona me pareix molt bé que herete tot el que siga. Amparo, tu què en dius? Creus que jugaran net? Sí. Bon dia, dona! Un baixó! Oi, estic preparant l'olla! Molt bé. Bon dia. Bon dia. Vale. Bon dia. Molt de gust, que vostè encara no el coneixia. I esta colla? El Cachorro, Antonio Guerrero i Juan Laraña. No haurà vingut a fer-li la pilota, Amparo? No mos veu. Jo era guapa i tot, Me vaig enamorar d'ella i ara me conquista per l'estómago. Ajuda a preparar els naps? Mare, t'ajudem vosaltres, les cosines, que nosaltres som les millors. A vos encantes a fiar dels músics i dels meus amics, que no són de fiar amb ningú de tots. Ui, que no me fio dels músics. Els músics són els que volen complir la panxa i no treballar. I els amics? Els amics no te fies, mare. Que jo ja més busqui roïns. Talla-li això de dalt. És que això no fa més bonico. Aquí t'ensenya com anar a fer. Sí, i el rabo també. Veig que un bon nap és important. Molt, molt. Si no es fa massa gust a carn. Sí que és curiós que s'hi posi un gust per matar-ne un altre. Com molts còmics, el nap sempre va acompanyar d'un altre ingredient per a fer el contrapunt. Com ara fesols o carn, la combinació amb la col va donar nom a un famós cantant i tot, el Napin Col. Muñequita linda. Ara anem a ficar la ternera. A què vas jugar? A veus? Un abrazo. Ahí, ensabonant, Amparo. Tot siga per heretar, no? Que nino. Ale, ajuda'm. És que, no, així me cremaré, que no n'hi ha, Juan. Que hi haurà alguna... Ai. Ale, ja està. Molt poca creïlla li poses, tu. Me falten unes poquetes. Ara anem a demanar al veïnat. Si vols, t'acompanya. Sí, perquè em falten. Anem. I això? No dic jo, però si està així la banda esperant-nos. Llepaculs! Mira, si encara vindran tots a acompanyar-nos per unes creïlles. De veïnat. Com es nota que avui volen tots fer punts davant d'Amparo. Paco! Mut!
No sabeu que no es pot anar a fer visita amb una banda? Ix una miqueta! La teva veïna! Amparo la traca! Què volies, reina? Oh, pues que no me queden quiriguilles. Tu me'n donaries unes poquetes? Quiriguilles, mira! Les úniques que tinc, eh? Va, pues mira. Colló, les úniques que té i les té en una bossa a punt? Gasta-les totes! Afició al futbol, no? Sí, però això és de la selecció espanyola, d'Àfrica. D'on? D'Àfrica. Del Mundial d'Àfrica. Però vostè de quin equip és? Jo de la València. I ara, mare, ja estan estos així. Caram, si fa això amb una tovallola no vull ni pensar què farà quan canviï els llençols del llit. Antes de néixer, ma mare ja tenia 2 camisetes preparades del València. De dia, de nit, futbol a totes les hores. Escolta, entre el futbol i la política ja no cal que ens informem de més coses. Quan va vindre lo de la Roja, estàvem en Palma i ens vam vestir tots de roig per veure el futbol de la Copa. Ai, que emoció vam passar allí. Jo ha sigut molta aficionada i quan el veig alguna volta que està jugant el València, encetes comença a dir que escolta, Chico, agarra la pilota, que si no... Carmen, és que és un todoterreno. Caramba, igual, escolta, igual que són pollastre, que se'n va al futbol. Ara tirem el cardet. Això està bo, Amparo, això està bo. Más que es artista, la chica del coro. Ahí, feu-li la rosca. La receta per la banda. Va, no la pressioneu. Ja farem una, ja. La receta per la banda. Ja farem una, sí. Mira. El colló, que bo. Quan acabes de perxar, què toca, Amparo? Ara fiquem el safrà. Safrà de sobret? Sí, de sobret. Coneixes algun truc perquè quede millor? En caró, en brineta, no? Jo sé un truquet del safrà. Ah, sí? Vols que te l'ensenyi? Vale. El truquet, eh? Ensenya-me-lo. Vinga, dins capçalera. Mira, Perla, t'explicaré. Això és el safrà que sempre s'ha usat en la cuina valenciana. Això és el que li dona el coloret i groguet a la paella de tota la vida. Això ho han torrat un poquet. Al estar torrat és més fàcil de picar. Al picar-lo se fan pols, li dona la intensitat del color i l'aroma també. A part de que li dona la intensitat al torrar-lo, ojo, no n'hi ha que passar-se, si no s'amarga massa, és que no vegem les cebres sobre el plat, que pareixerien pelets i tal. Jo crec que és millor picadet. A més de que li dona més consistència al tema. Mira, Amparo, que el xiquet també vol ajudar. Sí.